Bé, molts de vosaltres porteu cert temps preguntant i fent preguntes a través de Facebook sobre diferents qüestions, i intentaré fer alguna resposta a través d'aquest mitjà, del vídeo. En definitiva, molts de vosaltres em pregunteu què és el que tenim que tindre en compte a l'hora de comprar un pantaló de trekking, i jo, amb 4 pinzellades, intentaré donar-vos la resposta, d'acord? Avui parlarem del pantaló de trekking per primavera i estiu, i què és el que tindríeu que tindre en compte. La primera cosa que heu de tindre en compte és que qualsevol pantaló que compreu hauria de ser, en principi, fet d'un material sintètic. Això vol dir o que pot ser poliamida o pot ser un polièster. No compreu cotós, perquè el cotó retindrà molta quantitat d'humitat. Ja ho sabeu que el cotó s'empapa de la suor o s'empapa, en el cas de pluja, de l'aigua, i costa moltíssim temps en secar-se. Per tant, polièsters o poliamides. Què més hauríem de tindre en compte a l'hora de comprar un pantaló? Doncs, per exemple, jo tindria en compte que el pantaló, a la zona de genolls, fos elàstic, i que a la zona de cul fos elàstic. Per què? És una obvietat, la zona d'articulacions, que el pantaló no ens tibi, que ens sigui confortable. Què més tindria en compte? El tema de butxaques en cremalleres, que una bona part de les butxaques d'aquest pantaló siguin en cremalleres, de manera que puguem omplir-les i no perdem el que hi portem. Que porti cinturón, i una cosa que és molt important, heu de valorar el gruix d'aquest pantaló. Aquest pantaló, com més gruixut és, òbviament, més calent serà. Per tant, en un clima mediterrani com el nostre, ens podem trobar amb el problema que aquell pantaló a començaments de primavera ens funciona correctament i que després a l'estiu no hi ha qui se'l posi. Què és el que jo us plantejaria? Doncs que busqueu un terme mig, un pantaló que ens vagi bé en diferents moments, que sigui el màxim de polivalent possible. Què més podríem tindre en compte a l'hora de comprar un pantaló? Doncs, per exemple, podríem anar a pantalons que són, mira, se'm cau però és igual, que siguin tots elàstics i que les seves zones de reforç siguin especialment resistents. Per què això? Doncs perquè potser l'activitat a la que vosaltres destineu aquest pantaló és a un trekking o una activitat de muntanya que requereix que aquest pantaló sigui tremendament sòlid. Per tant, aquesta valoració de la resistència dels teixits també l'hauríeu de tindre en compte. No és el mateix comprar un teixit molt finet o comprar una cordura tremendament forta o un Kevlar, en definitiva, d'acord? Poca cosa més. Al final, el que us podeu trobar en el mercat és infinitat de pantalons. És important que us deixeu aconsellar i, sobretot, és molt important que tingueu clar per què voleu aquest producte, d'acord? És la millor manera, al final, de sortir a la muntanya d'aquella manera, sense equivocar-nos, en definitiva. Per tant, repetim i rebobinem. Zones elàstiques o que sigui tot elàstic. Que sigui amb un material sintètic i agafar-lo especialment dur si la vostra activitat és una activitat per fotre-li molta tralla. Ja està, poca cosa més. Amb això fem. Fins una altra. Adeu.